No és oficial, però no me'n tornaré a missions. He vengut per quedar. Hem d'aprofitar ara que és aquí. Tornada per quedar, no importa fixar. Què li heu donat? Què li han donat? No res. Per què? Pareix que va mitja dormida, com si no hi toques de cap bolla. Jo no m'hi entenc. És clar que no t'hi entens perquè ets monja. I ser monja, no pagar contribucions. Vols fer una partida, tal? Jo te condono tot el deute que tens en jo i a canvi tu me dones la teva dona. Trobam que hauries d'anar a viure en sa tia Petra i sa tia Àngela. Torna a Modacans, dilluns que ve a IB3.